Una cinquantena de patinadors i patinadores han passat els últims 4 dies al pavelló municipal de Porqueres, participant a una estada de tecnificació sota les ordres de 2 campions del món del patinatge italians, Cristina Trani i Daniele Ragazzi. Els participants han tingut 2 sessions d'entrenaments diàries, matí i tarda, en les que han estat perfeccionant la seva tècnica. A banda de patinatge, també s'ha fet algun altre tipus d'activitat física per millorar el posicionament del cos i poder girar bé l'aire, entre d'altres qüestions. Una de les novetats, a més, han estat les píndoles, en les que durant 1 hora només es practicava la tècnica i el posicionament d'un salt determinat. De la cinquantena de persones que han participat a aquesta estada, hi havia de diversos nivells i cada classe s'adaptava als coneixements de cada grup. Cada nivell tots té les seves característiques per entrenar. Ja preparem des de petites, petits per iniciar, per recordar, perquè el cos té memòria i són informació que ens ve de fora, més directa, i llavors bueno, el que fem és poder doncs, un xute de molta informació durant 4 dies i llavors el cos doncs, a cap d'uns dies té memòria i a millor si no surt immediat, però sí que surt, pot ser cap de mig any o quan ja la cosa s'ha madurat, segur que surt el resultat. Aquesta estada ha servit com a pretemporada abans no comencin els entrenaments regulars. Per tornar a agafar el ritme i llavors poder millorar les coses a les classes normals. Fa 4 anys que Cristina Trani i Daniele Ragazzi venen a Catalunya a impartir aquestes estades de tecnificació i és la segona vegada que es fan al pavelló de Porqueres. Els dos entrenadors valoren positivament la tasca que es fa, la millora que noten els patinadors i patinadores i el fet que any rere any es retroben amb moltes de les mateixes participants que repeteixen l'experiència. Molto lavoro, tante ore in pista, e molto, molto, molto bello, organizzato bene. È uno stage molto, molto duro, molto completo, fanno molte ore in pista, molte ore a ginnastica, gli anni passati facevano anche danza, però noi li abbiamo sempre visti con il sorriso sulle labbra, sempre con molta energia e questo significa che hanno molta passione per questo sport ed è la cosa più bella che si possa vedere in dei ragazzi a questa età. A banda de patinadores de Porqueres, també han participat joves d'arreu de Catalunya i Itàlia.